Hola a tots i a totes. Gràcies per acompanyar-nos un dia més a Una Moto Sol. Avui parlarem d'unes històries més fascinants i a la vegada desconegudes de l'aviació nacional, que tot començà a l'aeroport de Sant Joan de Palma. Pistoles, explosius plàstics, la policia alemanya d'assalt, que no va precisament de bromes, dispars i fins i tot hi ha gent que mor en aquesta història, malauradament. Una experiència que va ser clarament inolvidable per 86 passatgers del vol LH191 que va enlairar-se dia 13 d'octubre del 1977 a Palma. El Boeing 737-230C havia de volar durant 2 hores i 10 minuts per arribar a Frankfurt, sense escales, vol directe, i va tardar ni més ni menys que 5 dies en arribar, i va fer escala a Itàlia, Xipre, Bahrain, Iemen i Somàlia. No voleu fer turisme? Edo, 2 tasses. Sisplau, asseieu-vos en vostres seients, poseu-vos còmodes, poseu-vos el cinturó de seguretat, hi ha 4 sortides d'emergència, 2 a la part frontal, 2 a la part posterior, tot i que les 4 estan tapades per 4 terroristes armats. I les armilles salvavides que teniu davall dels seients no aturen precisament bales, sinó que només serveixen per nedar. He agafat l'avió cap a Palma i no a Maó. Això és Una Moto Sol, jo soc en Guillem Miró, tot i que avui me podeu dir el Capità Miró. Començam amb una cançó d'Albert Pla, amb en Joan Miquel Oliver, Antònia Font. Portau Gate 05, vuelo Flight B6237, Equits, seient 24C. I serà per forces el destí o aquesta fe que tinc en mi, o per la sort del pelegrí, o un regal dels mallorquins. Però sabeu qui es va seure amb mi? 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 La fabulosa, la més famosa, la tot de tops, la mallorquina més formosa que hi ha al món, l'Antònia Font. Començam, com totes les grans històries, pel principi, que no hi ha millor manera de començar pel principi. Estem la primera setmana d'octubre del 1977. 2 parelles de poc més de 20 anys se registren a l'hotel Saratoga de Palma. Són guapos, són joves, estan morenos i tenen un somriure d'ura. Però aquest somriure no vos confongui, perquè passat el primer vespre a l'hotel Saratoga, decideixen canviar d'hotel en el Jaume III. La primera pregunta és per què aquestes 4 persones van canviar d'hotel. La dutxa sortia amb poca pressió, el berenar va faltar un suc de taronja, o van trobar qualque cabell en els llençols? No exactament. Van canviar d'hotel perquè eren terroristes. Eren els terroristes que ens acompanyaran a quasi tota aquesta història. Eren 4 segrestadors que estaven formats per 2 dones i 2 homes d'entre 20 i 25 anys, que això va passar un vespre a l'hotel Saratoga i un altre en el Jaume III. Segons diuen els experts, ho van fer per deixar menys rastre, no per un tema de que hi hagués un pèl en els llençols. Però clar, aquí la meva pregunta és què és això de no deixar rastre? Per mi van deixar rastre a 2 hotels diferents, deixant el passaport i el seu nom, llavors van deixar el doble de rastre. Però vaja, dia 11 d'octubre, una de les parelles va comprar 2 bitllets economy per Lufthansa U81 Palma Frankfurt a Viajes Iberia. L'altra parella ja havia comprat 2 bitllets a primera classe, ells una classe superior, o una altra agència completament diferent. Aquí una altra vegada estem en el mateix. Se van dividir les feines per confondre. No sé qui van confondre, però així m'ho venen. 2 van volar en classe Economy i els altres en classe Business Premium. Arribant ja dia 13 d'octubre, 2 dies després de comprar bitllets, el vol surt de Palma en destinació a Frankfurt a les 14:55 hores. Les 2 parelles arriben en taxi a Palma i, segons diuen els mitjans, van embarcar a molt poquets minuts de que tangués la porta d'embarc. És més, van utilitzar l'embarcament d'última hora d'emergència, és a dir, aquells que tu has d'anar corrents i has de dir per favor, que això se m'escapa i te fa passar la gent, aquests van utilitzar. Diuen que utilitzaren l'embarcament d'última hora per confondre, per no cridar tanta atenció i dissipar dubtes de que eren terroristes o no, per passar més desapercebuts. Jo penso que és que la gent que arriba a última hora és menys culpable. La gent que a última hora no poden ser terroristes. Particularment, no ho diuen jo, que senzillament van calcular malament els temps, no sabien el tràfic que hi havia i per poc el perden. I aquí m'ha fet pensar una cosa, perdona que faig el primer incís molt prestat. Quant d'atemptats terroristes no s'han duit a terme perquè els propis terroristes han fet tard o s'han quedat dormits o s'han despistat?
Despistat, dic, s'han deixat la pistola, s'han deixat el passaport, s'han deixat el codi secret de la bomba. Imagina que més d'un i més de dos. I aquí arribem a un lloc bastant curiós, que és s'ha despistat, igual que vago, crec que és una mesura de defensa de l'ésser humà. Quan tingueu un amic que sigui despistat, que és caòtic, que per culpa d'això us posa de nervis, penseu que això és una mesura de defensa. Penseu que tota la gent que ha esclavitzat sistemàticament o grans genocides eren persones responsables, eficaces, centrades i molt ordenades. D'acord? Recordeu això. Tornem en la història. El vol LH-181 de la companyia Lufthansa, un Boeing 737-230C, registrat en la matrícula de ABCE, la matrícula no és inventada, la matrícula de veres. S'enlaira de Palma en destinació Frankfurt puntual a les 14:55. Hi ha 86 passatgers i entre ells 4 sabem que faran desastres. El vol té una durada aproximada de 2 hores i 10 minuts, per tant fan comptes que a les 4:30 aterri a la meravellosa ciutat de Frankfurt. Però, quan han passat només 30 minuts des que l'avió s'ha enlairat, l'avió se troba més o menys damunt el mar Mediterrani, entre Marsella i Còrsega. I aquí és quan veiem un dels nostres protagonistes que s'aixeca i va directament a la cabina de l'avió. L'atura una de les hosteses i li diu: «Perdona, però el bany està cap a l'altra banda». I el nostre protagonista li diu: «No vaig cap en el bany». Amb això, el jove entra sense miraments a la cabina de l'avió, se presenta com el capità Mahmoud i li diuen al copilot, un tal Jürgen Biertocke, amb una pistola en sa mà, que no se preocupi, que ell ja s'encarrega, que sortir d'allà se'n vagi a seure a una seient com tothom. Què van fer els altres 3 segrestadors? No hi ha gaire informació. Hi ha gent que diu que se van aixecar i van començar a pegar crits, això és un segrest, tothom que s'assegui, que ningú se mogui. Però és una mica inventar perquè cadascú diu una mica el que vol. Però és la millor manera de segrestar un avió posant-te de peu i començar a dir això és un segrest. Perquè crec que la millor manera de segrestar un avió, en la meva humil opinió, és no dir absolutament res, segrestar-lo i que la gent ja se'n doni compte quan s'hagin de donar compte, perquè jo m'imagino que la major gent està dormida, està passant de tot i el temps va passant i no saben si estan segrestats o no i te donen menys problemes. És típic que està allà i mira el rellotge i diu: «Però jo crec que hauríem d'haver arribat a les 4:30, ja són les 6 i no estem arribant, amem. Digue-li tu a l'hostessa menco». No, digue-li tu, jo no diré, no, val. Perdona, hostessa, què està passant que no hem arribat? No, mira, és que el vol està segrestat. Com que està segrestat? Sí, l'han segrestat aquí, un grup que no sabem qui són. Val, i que podem fer? No, tu has d'estar aquí tranquil, segur, perquè en total no podem fer res, ni motín, ni res. Vale, pues ja quan se solucioni me dius. Crec humilment que seria la millor manera de segrestar un avió. També te dic, no vull posar aquí el meu cervell a fer feina per cometre actes terroristes, potser estic ajudant en el malvat. Bé, és igual. Tornem. Qui són aquests segrestadors i exactament què volen? Deman disculpes per avançat perquè els noms són difícils de pronunciar. El líder, el capità Mahmoud, té només 23 anys i se nom Zahoir Yosif Akache. És el líder del comando i és qui entra a la cabina i bàsicament és qui lidera tot el grup. Després hi ha Suada Andik, que té 24 anys, és una dona i és membre de la PFLP, que després us explicaré què és, que controla la part frontal de la cabina dels passatgers. Amenaça les hosteses, la tripulació i té explosius, suposadament. Després parlarem d'aquests explosius. Hi ha una altra dona, que és Soraida Benamar, que té només 22 anys i està a la part central de la cabina. Ella també força la tripulació que s'asseguin i ens manté vigilats en tot moment. I el darrer participant en aquesta performance tan perillosa és en Wabil Harbat. És un home de 23 anys que se situa a la part posterior de l'avió, el que se diu el lavabo i la cuina. Participa també a la vigilància activa dels passatgers i manté un ordre. Fixeu-vos bé que tenen tots entre 22 i 24 anys. Són pràcticament molt joves, pràcticament nins. Fa 2 dies, com aquell qui diu, estan a l'edat adulta. He de reconèixer que hi ha una petita part meva que admira aquesta decisió i aquesta empenta que tenen aquests joves, perquè jo amb 22 anys la veritat és que no tenia ni idea de què fer en la meva vida, i aquesta gent amb 22 té les idees molt clares. No és això el que molta gent a internet predica que necessita Espanya, que motivadors professionals que diuen a Espanya falta empenta, falta gent amb ganes, falta gent amb voluntat, falta gent amb idees polítiques, amb idees clares. Aquí tenim 4 joves emprenedors amb idees molt clares que lluiten per canviar el món, gent compromesa. No és això el que cerca Espanya? Gent compromesa que segresta avions? Per si qualcú no ho entén, estic sent sarcàstic. Només per dir que tenir empenta i tenir idees clares potser no significa absolutament res. Tornant en els segrestadors, què duen damunt? Els segrestadors duen damunt 2 pistoles, 4 granades de mà i mínim mig quilo d'explosiu plàstic.
Poca broma en el que han colat aquests joves a l'aeroport de Palma. Després nosaltres no m'ho deixen passar ni una botella d'aigua i aquesta gent mig quilo d'explosiu plàstic, pistoles i granades, per un tubo. Alguns diuen que van amagar les pistoles dins les ensaïmades perquè no li registressin. No, evidentment això m'ho he inventat. El que passa és que diuen que en aquell moment el sistema de seguretat a l'aeroport eren bastant laxos perquè encara no havien passat grans coses ni gaires coses. També heu de pensar que el turisme existia, era potent, estem a l'any 70, però no era com ara, ni havien tingut els conflictes armats que hem tingut fins ara. No tenien tanta experiència, bàsicament. I bé, no mos enganyem, potser a Palma eren un penjats de mucho cuidado perquè amb la idea que a Mallorca mai passa res, que és vera, no passa mai res, justament aquest dia sí va passar. Però ara no vull que vos torneu antiterroristes per fet de que penseu que els terroristes són els culpables de que no podeu colar ni un aigua, ni un desodorant, ni una colònia a l'aeroport. No. No tinc cap prova, però tampoc cap dubte de que això és culpa del duty free. El duty free i tot el sistema econòmic de l'aeroport té més por de que pugen bocates i menjar i aigua i Coca-Cola a l'avió i no gasten dubbers a l'aeroport a que li posin una bomba, perquè ja me diràs com faran una bomba amb aigua, desodorant o una Coca-Cola. És més, a l'aeroport de Palma sabeu que va passar, i això és absolutament verídic, que una temporada no deixaven passar ensaïmades de crema perquè duen crema i la crema se considerava líquid, perquè si no deixen passar desodorant, que és bastant pastós, tampoc poden deixar crema. I me direu, i a mi que me comptes, la gent que compra ensaïmades de crema pot cremar a l'infern. D'acord, però sentiu una miqueta d'empatia. El fet és que canviant la definició de crema de l'ensaïmada, que en lloc de ser líquid se va considerar plasmàtic i així podia entrar a l'aeroport sense problemes. No m'imagino la pressió que va fer el lobby de pastissers balears perquè canviessin la llei per ells. Parlant sempre del lobby dels hotelers i mai parlant del lobby dels pastissers, cuidao, que van fer tanta pressió que van canviar la normativa de l'aeroport de Palma. Poca broma. També vos dic que això qualsevol dia ho tornen a posar perquè d'ençà que han posat una pastisseria de Porto Cristo dins l'aeroport, tard o d'hora m'ho faran comprar les ensaïmades dins l'aeroport. Tornem a l'avió. Què demana en Mahmoud en el pilot? Li demana, primer de tot, que no faci cap comunicació secreta, que no digui en cap moment que l'avió està segrestat, i després li demana que canviï rumb, que no vagi cap a Frankfurt, sinó que vagi directament cap a Xipre. A lo que el pilot d'avió, imagina que una mica acollonat, li va dir, perdona, però el combustible que tenim no mos dona per arribar fins a Xipre. En Mahmoud li diu, pues anem cap a Xipre i mos aturarem on mos haguem d'aturar. Amb això, el capità Schumann comunica per ràdio que tenen problemes tècnics i hauran d'aterrar a Roma. El tema que quan en Schumann va dir problemes tècnics, ho va dir amb una sèrie de paraules o amb una cadència que desconec, que resulta que significa avió segrestat. Amb això, a Itàlia ja saben que l'avió està segrestat i ho notifica a Alemanya. Tot i que les autoritats i els controladors aeris saben que l'avió està segrestat, tampoc poden fer gran cosa, així que li diuen que cap problema, que aterritzi i els hi donaran combustible. En aquell moment diuen que Itàlia no tenia cap tipus de resposta immediata contra segrestos, no era una cosa que fos tan comú. I també el que passava és que, segons el dret aeronàutic del 1977, un avió en situació d'emergència no se li pot denegar l'ajuda. Per què? Un avió amb combustible insuficient, amb 90 persones, podria ser una autèntica tragèdia que Itàlia no vol ser responsable directe. Per tant, Itàlia no pot negar de cap de la manera l'aterratge i els ha de subministrar combustible. L'avió aterra a les 15:45 a Roma. Una vegada aterrats, el capità Mahmoud es presenta a la torre de control italiana. Som el comando Martin Halimeh i volem l'alliberament dels presos de la RAF. Andrea Badler, Gordon Drum, Ensign Hal Carlen, perdoneu els noms, i fins una llista de 15 presos relacionats amb RAF. Després explicarem què són aquestes sigles. Itàlia envia negociadors, però el capità Mahmoud se nega completament. Només diu, refuel immediately, no police, no tricks. Poca broma. Una vegada acabat, en Mahmoud diu desenganxeu les mangueres i partim. El control italià no té més alternativa que deixar-los escapar i s'enlairen en l'autorització de la torre de control. A tot això també hem d'afegir que el govern italià no tenia un protocol de seguretat ni efectius per intervendre tan ràpid, perquè penseu que li van dir que estava segrestat fa 30 minuts, molt poc temps. I a més s'ha d'afegir que el govern alemany va demanar expressament a Itàlia que no fes cap tipus d'intervenció en el territori italià, que ells s'encarregarien. Això és important perquè després ja veurem com s'encarreguen. L'avió s'enlaira a les 17:42 amb destinació declarada a Xipre, amb 15 tones de combustible.
mentre l'avió vola cap a Xipre, donant-me un temps per explicar qui són aquesta gent i què volia exactament, d'on sortien. Els segrestadors són militants del Popular Front for the Liberation of Palestine, PFLP, i actuaven sota el nom del comando Màrtir Halimeh. Aquests militants eren part d'un corrent activista palestí que col·laborava amb la Red Army Factions, RAF, Alemanya, la qual cercava tensionar el govern d'Alemanya Occidental durant el que se diu la tardor alemanya. La tardor alemanya dona per un altre podcast. La RAF, Road Army Factions, o també en català Fracció d'Exèrcit Roig, va ser una organització terrorista clandestina marxista-leninista que pretendia 4 coses a nivell generals: combatre l'estat capitalista d'Alemanya, enderrocar l'estructura de la OTAN, alliberar el tercer món de l'imperialisme i fer una revolució comunista a l'Europa occidental. El motiu principal d'aquest segrest era exigir la llibertat immediata de 12 membres de la RAF empresonats a Alemanya Occidental i també 2 militants palestins que estaven detinguts a Turquia. Com tots ens podem imaginar, si no complien les seves condicions dins un termini concret, executarien tota la tripulació fent explotar l'avió amb ells inclosos. Un altre tema és que justament aquest capítol se fa en un moment clau on Palestina està sent bombardejada per l'exèrcit d'Israel. Llavors, clar, no vull que aquest podcast s'interpreti d'una manera incorrecta. Llavors, deixem-ho fer un aclariment dins l'aclariment que crec que és útil, també és interessant. Primers aclariments. El projecte d'un estat jueu no va néixer de l'Holocaust, que molta gent ho pensa. No va sortir d'aquí. El sionisme, que busca crear una llar nacional jueva a Palestina, va aparèixer dins el final del segle XIX. Durant el mandat britànic, entre 1920 i 1948, arribà moltíssima immigració jueva contínuament, sovint amb el suport britànic, mentre la població àraba palestina majoritàriament reclamava una autodeterminació que no se li va donar. Per tant, això que Israel va ser creat perquè hi havia molts jueus perseguits als nazis no és cert, és directament mentida, d'acord? Això ho hem de tenir bastant clar. Perquè els nazis també van perseguir els gitanos i ningú els hi ha donat cap país. Com a molts els hi han donat unes cases de protecció oficial que fan pena. També van perseguir homosexuals, de diversos funcionals i moltíssima gent diferent, i tota aquesta gent no té països. Una mica més de context per entendre el moment històric que vivíem en el 1977, quan va haver el segrest de l'avió per part de aquests terroristes palestins, és que en 1948, en la creació de l'estat d'Israel, se produeix l'expulsió de 700.000 palestins. 700.000 palestins estan dient de tota la població de Balears, la foten fora. Se'ls hi prohibeix retornar a les seves terres i les seves propietats són confiscades absolutament. A partir d'aquell moment, els palestins romanen dins Israel, que viu sota un govern militar fins al 1966. Entre els anys 40 i 60 se duen represàlies israelites contra les infiltracions i resistències palestines i se creen camps de refugiats que se converteixen en un focus constant de tensió permanent. Estem parlant de que entre 1948 i 1967 hi ha 15.000 morts palestins, civils principalment, i uns 3.000 morts israelians. He dit fins l'any 1967 perquè entre el 5 i l'11 de juny de 1967 se du a terme la Guerra de 6 dies, on Israel va derrotar Egipte, Jordània, Síria i va ocupar Cisjordània, Gaza, Sinaí i Alts del Golan, que a dia d'avui segueixen ocupats. Això és l'inici de l'ocupació moderna que dura fins a dia d'avui. A partir d'aquell moment, els palestins van tenir una sèrie de restriccions molt grans, com per exemple restricció de moviments, no podien moure's on volguessin, detenció sense judici, censura política, confiscació de les seves terres i els seus béns, destrucció de cases i assentaments jueus amb expansió constant. L'estructura d'Israel va limitar profundament la vida política, econòmica i social de tots els palestins. La resposta palestina va ser que entre 1960 i 1980, un estat sense estat propi, ni diplomàcia, ni exèrcit, ni res, moviments com Fatah o OLP o FPLP adopten resistències armades, atacs contra objectius militars, israelians, infiltracions i sabotatges. I no és fins en 1970 que decideixen prendre accions internacionals per visibilitzar el conflicte. Ja per acabar la contextualització, entre 1967 i 1980 maten 20.000 palestins, majoritàriament civils en territori ocupat del Líban, i 5.000 israelians morts, soldats i civils. És a dir, que l'any 1977, quan se du a terme aquest segrest, Israel controla militarment els territoris de Palestina,
Amplia els seus assentaments constantment i té prohibit el retorn de refugiats palestins que viuen entre l'ocupació, l'exili i la resistència. També existeixen camps de refugiats on tenen un sistema d'opressió constant que se li nega qualsevol dret. Per tant, en aquell mateix moment no hi ha cap procés polític obert per resoldre el conflicte i les desigualtats no aturen de créixer i defineixen les dinàmiques dels enfrontaments. I fins aquí el context per entendre que el Popular Front de Lliberació de Palestina no surt de res i el moviment RAF tampoc, sinó que neixen d'un moviment molt concret on hi ha un conflicte armat sistemàtic. No m'enrotll més, tornem a l'avió. El vol arriba a Xipre a les 20:28 hora local. Els segrestadors insisteixen en les seves exigències, més combustible i l'alliberament dels seus camarades. Les autoritats xipriotes reticents intenten guanyar temps mentre contacten amb Alemanya i els altres governants europeus. Durant l'estada a Xipre, l'avió és enrevoltat per policies armats, però no intenten assaltar-lo, senzillament el rodegen. L'avió només està 2 hores i mitja aterrat, aconsegueixen que els hi donin el combustible, demanen permís per enlairar, Xipre no posa cap pega i se'n van. La nova destinació és Damasc, a Síria, però el govern de Síria se nega rotundament a que l'avió aterrissi en el seu territori. Per tant, estan obligats a modificar la ruta. Després que molts països li deneguin l'aterratge perquè ningú vol tenir un avió segrestat a casa seva per motius obvis, se dirigeixen cap al Golf Pèrsic i finalment reben l'autorització d'aterrar a Benrai, que és un petit país que està de vora Aràbia Saudí i Dubai. Aterren concretament a les 3:45 hora local, o sigui, 3 de la matinada. És una escala molt curta, el país no té molt de recursos, llavors reposten i poc més. El personal de terra el vigila atentament amb armes, però no pot fer gaire i l'avió se'n torna a enlairar pocs minuts després. El tema és que la situació comença a ser complicada, perquè comença a fer molta calor, estem parlant que estem en el Golf Pèrsic, falta aigua i la tensió s'està acumulant entre els passatgers. Els terroristes limiten qualsevol moviment i només permeten als auxiliars de vol que es distribueixin aigua i petites racions de menjar. El govern de Danrai alerta Dubai de que l'avió se dirigeix cap a allà. Les autoritats de Dubai també refusen inicialment l'aterratge de l'avió. Ningú vol tenir un avió segrestat ple d'alemanys a casa seva. Però què passa? Que hi ha un risc de que l'avió se quedi sense combustible i finalment estan obligats a acceptar. L'avió aterra a Dubai a les 5:40 de la matinada un 14 d'octubre amb un combustible crític en els motors pràcticament en reserva. I ara és quan el segrest se posa més complicat per si no ho era suficient. Estem parlant de que l'avió passa més de 40 hores aterrat a Dubai en el sol. A Dubai fan 45 graus, llavors us podeu imaginar que l'avió va començar a agafar molta temperatura. Tema de menjar i aigua també s'estava complicant, perquè un avió com aquell dur menjar previst per un viatge de 2 hores, no de 55. Llavors, la cuina de l'avió s'estaven quedant sense menjar i sense aigua. Les autoritats de Dubai intenten negociar, però els terroristes segueixen tenint una actitud molt rígida. Només accepten combustible i rebutgen qualsevol tipus de diàleg o alliberament d'hostatges. L'avió s'enlaira, com he dit abans, 40 hores després, dia 15 d'octubre, i va cap a Yemen Sud, Aden concretament, després de que països com Oman, Qatar o Kuwait se neguin a l'aterratge de l'avió segrestat. L'avió arriba a Aden, en el sud de Yemen, i aquí és quan la cosa es complica encara més. Quan he dit que hi ha països que no accepten l'avió, no significa que Yemen acceptés l'avió, sinó que no li va quedar més remei, perquè Yemen no volia de cap de les maneres tenir un avió alemany segrestat en el seu territori. Pensau que estàvem en plena Guerra Freda i això no li convenia de cap de les maneres. Llavors Yemen prohibeix l'aterratge a l'avió a les seves pistes. El tema és que, sense permís d'aterratge, amb la pista bloquejada, l'avió en reserva mínima de combustible i sense cap aeroport proper, el capità Schumann té poques alternatives i decideix fer un aterrissatge d'emergència. Anuncia a la torre de control que aterrissarà a Aden, fent un aterrissatge d'emergència sobre una pista auxiliar d'arena, ja que les pistes oficials estaven bloquejades amb camions. És una pista sense senyals i cap tipus de seguretat ni assistència. Com va contar després el copilot, ell estava convençut de que s'estavellarien i moririen, perquè era un aterrissatge
molt complicat i no estava preparat. La gran sort va ser que en Schumann era un gran pilot d'avió, després explicarem per què, i va aconseguir aterrar sense danyar greument l'avió. Els pneumàtics se van rebentar i els motors van acabar plens d'arena, però així tot varen poder aterrar. Per tant, els gemenis se van quedar sense cap tipus d'alternativa i estaven obligats a subministrar-los combustible. Mentre els gemenis carreguen de combustible, el capità Schumann demana permís a en Mahmoud per baixar i veure com estan els motors i les rodes per saber si realment poden tornar a enlairar-se o no. En el terrorista te pots imaginar que no li fa gent de gràcia, però sap que si els motors no funcionen o els trens d'aterrissatge no funcionen, no sortiran d'allà vius. Per tant, no té alternativa i li dona permís per anar a comprovar com està l'avió. Per primera vegada en 100 hores, el capità Schumann surt de l'avió, baixa i inspecciona els motors, el tren d'aterratge, sempre amb les mans en l'aire per demostrar que no fa cap moviment estrany ni en fals. Malgrat això, quan torna en Schumann a l'avió, en Mahmoud l'acusa d'haver traït el grup, perquè diu que l'ha vist parlar amb tècnics iemenis i que li ha passat possiblement informació. En Schumann s'intenta explicar i nega rotundament que hagi parlat amb els iemenis més que algun comentari tècnic, però Mahmoud, sense miraments, el fa posar de genolls i el mata d'un tir en el cap davant tots els passatgers. Això eren les 15 hores del 16 d'octubre. Hi ha una segona versió que circula per internet, que és una mica més èpica o més confosa, però realment no cap font oficial explica aquest detall. Llavors, pens que és mentida, però ho dic per si la vau trobar, us l'explic. Explica que realment en Schumann sí va passar informació, però ho va fer a través de l'emissora una vegada que estava de dins, perquè va demanar tabac, i quan Aden li va donar quant, va dir 4 cartons de cigarretes, i li van dir, quin tipus? I va dir, mixtes, diferents, 2 d'aquells i 2 d'altres. Llavors, segons diuen, aquesta frase era la informació que discretament havia dit a 4 segrestadors, 2 homes i 2 dones. Aquesta informació, que la va intentar enviar codificada, no va passar per alt en Mahmoud i per això el va executar. Com he dit, aquesta informació en els documents oficials no surt i només surt a vídeos d'internet i algun blog. Llavors no li dono molta credibilitat. Tampoc entenc que guanyava dient que hi havia 2 homes i 2 dones. Dient que hi havia 4 terroristes era suficient i ja ho podíem haver deduït per com se movien a través de les finestres. No ho sé. El capità Schumann era un pilot alemany de només 37 anys que va néixer en 1940. He dit abans que tenia molt de coneixements i per això l'aterratge va anar tan bé perquè havia servit en el Luftwaffe, que no sé pronunciar-ho, que és la força aèria alemanya abans de fer feina a Lufthansa. Per tant, tenia una trajectòria impecable com a pilot d'avió i d'aquí la seva estratègia. D'aquí també neix la llegenda de que, tenint un coneixement militar, sabia com passar informació de forma codificada a les torres de control i als seus companys, no? També diuen testimonis que quan en Schumann va baixar, se va acomiadar i va dir a la tripulació «Esteu tranquils, tot anirà bé». Alguns diuen que en su to que ho va dir tenia sensació de que s'estava acomiadant. No sabem si realment va passar informació o no va passar informació, si se va sacrificar, no ho sabem, però això és el que circula una miqueta. Estava casat, tenia 2 fills i tots els seus companys es descrivien com una persona tranquil·la, educada, amb un fort compromís. Era una persona que posava la seguretat d'ell per davant de tots els altres. No vull fer molt d'incís en que era bona persona, però crec que si fos mala persona tampoc mereix morir, no? Tampoc necessitem sentir més pena, ja mos pareix suficientment dur. Però aquí també vull rompre una llança a favor de les males persones. Aquesta persona, clarament, en Schumann era molt bona persona i no se mereixia morir de cap de les maneres, però encara que no estés casat, encara que no tingués fills, encara que fos mala persona, encara que fos mal educat, matar-lo així executat sempre és una crueltat i és una injustícia enorme. L'execució del capità clarament és un punt d'inflexió, perquè no dic que hi hagi segrestadors bons o segrestadors dolents, però sempre hi ha aquesta esperança de que hi ha segrestadors que realment no pensen apretar el gatillo perquè no és la seva voluntat, sinó que el que volen és o aconseguir milions, aconseguir alliberar companys o el que sigui, però no apretaran el gatillo en cas de que no sigui extremadament necessari. En aquest cas veiem que algú va executar, concretament Mahmoud va executar el capità per una sospita. Això marca realment una línia vermella on l'estat d'ànim està molt perjudicat.
i ficar-vos en la pell per un segon d'en Vietor, que fins ara no hem parlat d'ell, que és el copilot que a partir d'ara ha de pilotar l'avió, que no té més remei que en el seu company i company de feina mort, estirat en terra, ha d'enlairar aquell avió que té arena dins els motors i el temps d'aterrissatge bastant destrossat. Ja han dit abans que les rodes estan rebentades. Amb una situació tan complicada està obligat a enlairar-se d'aquella pista d'aterrissatge d'arena fins a Somàlia, l'únic aeroport que està disposat a rebre'ls. El vol cap a Somàlia va durar poc més de 3 hores, però els supervivents que relaten diuen que va ser un autèntic infern, el pitjor moment del vol, perquè hi havia una calor extrema i fa molta olor a combustible que era inaguantable. Per si fos poc, hi havia sang que omplia tot en terra de l'entrada de la cabina fins a no arribava la tripulació. A les 18:31, dia 17 d'octubre, penseu que van sortir dia 13, aterren a Somàlia. Una vegada aterrats a Somàlia, en Mahmoud, que realment se deia Thomain Akache, anuncia: a les 2 de la matinada començarem a executar hostatges si no s'acompleixen les nostres exigències. Demanen una altra vegada l'alliberament dels presos i també demanen 15 milions de dòlars. El govern alemany, que llavors estava encapçalat per Helmut Schmidt, va decidir no negociar. Schmidt va activar l'operació d'intervenció d'unitat especial GSG-9. Alemanya, amb el suport del govern somalí, va traslladar 30 membres de la GSG-9, que després explicarem què és, cap a Somàlia amb un avió militar nord-americà. El govern alemany va anunciar taxativament: aquesta vegada l'estat no fallarà. Alliberarem els hostatges. La decisió política era clara: assalt sí o sí, no negociació de cap de les maneres. Qui és aquesta gent del GSG-9 i què significa això de aquesta vegada l'estat no fallarà? El grup d'intervenció GSG-9 és una unitat d'intervenció especial policial federal alemanya creada en 1962 com a resposta als atemptats terroristes dels Jocs Olímpics de Múnich del 1962. S'estava referint precisament a l'atemptat de Múnich, que en aquell cas sí que varen considerar que l'estat va fallar, perquè varen matar, per qui no ho sàpiga, 11 jueus que eren esportistes a un atemptat terrorista terrorífic. Llavors penseu que en aquell moment estem parlant que fa 30 anys que havien superat la caiguda del Tercer Reich, llavors per l'autoestima d'un país és ben complicat que hi hagi un altre atemptat terrorista antisemita dins les seves fronteres. Llavors això toca la moral a qualsevol. Llavors per això va ser un canceller tan decidit que va dir: aquesta vegada prendrem mesures. Els qui tinguin interès en saber més sobre aquest atemptat terrorista que va passar a Múnich, hi ha una pel·lícula que és meravellosa, que es diu precisament Múnich, dirigida per Steven Spielberg, on conta, on narra tot l'atemptat terrorista i el que va passar després i com els serveis secrets van acabar trobant els culpables d'alguna manera. Però la veritat és més túrbia de la que te pots imaginar. Llavors és una pel·lícula que jo considero que és magistral. Només els primers 10 minuts són absolutament magnètics perquè te mostra un atemptat terrorista i utilitza unes càmeres, un teleobjectius, uns moviments que són absolutament magistrals. Tornem a l'avió. Estem a Somàlia, els hostatges estan en una situació crítica, sense aigua, passant molta calor, amb un cadàver entre els seus peus i, a més, en Mahmoud ha explicat que a les 2 de la matinada començarà a executar els hostatges. Són les 12 del vespre i el grup especial alemany planifica els seus passos. La GSG-9 té clara la intervenció. Primer començaran amb una explosió a 300 metres per confondre els terroristes. Després entraran per 3 portes a la vegada, les 2 laterals i també la superior a la vegada. Tiraran granades cegadores i explosius lleugers per confondre els terroristes. Ordenaran a la tripulació que se tirin en terra i ametrallaran quirúrgicament en els 4 terroristes i alliberaran l'avió. Això era la planificació de la intervenció. I a les 00 de dia 18 d'octubre, el canceller dona llum verda a l'assalt.
a les 0 hores 05 minuts, els somalis apaguen tota la llum de la pista. Hi ha una gran explosió a 300 metres de l'avió. I he de dir que el pla va exactament com tenien planificat. En menys de 2 minuts, 3 terroristes són abatuts i una greument ferida. La missió és un èxit rotund. D'acord, la missió va ser un èxit, però jo quan ho vaig veure vaig pensar, se la van jugar moltíssim, aquest canciller estava una mica xalat, perquè perfectament hagués pogut explotar una granada, hagués pogut explotar la goma 2 i hagués hagut molt de morts, i això hauria estat un atac en el currículum molt forta, però resulta la G9 sabien més coses de la que nosaltres ens pensam. Els terroristes duen 4 dies sense dormir, estaven deshidratats, desorganitzats i estaven clarament confosos. Duen 2 granades de mà i amb això deien que no era suficient per destruir el 737. Els explosius plàstics també van sospitar de que realment no eren explosius reals, sinó que eren simulacions o, en cas de que fossin reals, el cablejat no estava ben posat. Llavors, com sabien aquesta informació? A la part de que potser el pilot d'avió va passar aquesta informació, o també diuen que el que diu el servei secret és que a través de les finestres dels passatgers varen descobrir aquestes coses. Jo no sé com varen descobrir que els explosius plàstics no eren reals. Això m'apareix una visió molt complicada. Però sigui com sigui, sabien que no eren reals i varen encertar, perquè no ho varen ser. També pens, 2 granades no incendien un avió, però clarament hagués pogut matar molta gent, no sé si desenes. Però clar, també estem parlant que venien del 1972. A les Olimpiades de Munic, com he dit abans, van matar 11 atletes. I clar, no crec que se volguessin arriscar a perdre ni una sola persona i van fer qualsevol cosa per impedir-ho. Alemanya va voler donar un cop fort sobre la taula i dir aquí manjo. Ja estem a la recta final del capítol, però a mode d'epitafi m'agradaria recordar les víctimes, o els morts, més que les víctimes, d'aquest atemptat terrorista. Evidentment, la primera víctima mortal, i la més greu perquè era la víctima realment innocent, és el capità Schumann. Llavors, evidentment, aquest pobre home de 37 anys no tenia cap culpa de res i va ser executat com de genolls al mig de l'avió. Ningú se mereix això, ja hem parlat d'ell. També volia explicar les 3 persones que varen morir i la que va sobreviure, que un terrorista va sobreviure. Perdoneu per pronunciar els noms perquè és dolentíssima, perquè és molt complicat de pronunciar. El líder de l'operació, el capità Mahmoud, que se fa dir ell, s'anomia Zohair Youssef Akache. Va morir directament a l'acte ametrallat. Va néixer a Palestina el 1954 i va viure tota la seva vida a un camp de refugiats del Líban. Se va unir al moviment d'alliberació de Palestina en 1972. L'altre era en Yavid Abab, hi ha menys informació, però també era del Líban i també va viure a un camp de refugiats, o això comenten. Després, Nassoraid Ben Amar, aquesta sí que ha menys informació i va morir dins l'avió, llavors no coneixem el seu passat. I la quarta persona, que és molt interessant perquè ella sí va sobreviure, va estar ferida greu de bala, però va sobreviure, és Shohail Andrawes, que va néixer el 28 de març del 1953 a Beirut de pares palestins. Va créixer tota la seva vida envoltat de refugiats i, tot i tenir un expedient acadèmic meravellós, no va poder accedir a la universitat perquè era refugiada. Més endavant va haver d'anar a Líban per estudiar literatura anglesa. Llavors va ser l'única que va sobreviure en el segrest, tot i que va ser greument ferida. Andrews va ser jutjada i va ser condemnada a 20 anys de presó a Somàlia, però va ser posada en llibertat un any després per greus problemes de salut. Després se va traslladar a Beirut. El 1991 aquesta dona se va traslladar a Oslo amb el seu home i la seva filla, fins que en 1994 va ser localitzada per serveis de seguretat de la policia noruega i va ser lliurada a Alemanya el 1995. La detenció d'Andrawes va obrir un debat intens sobre com tractar els terroristes estrangers i va ser condemnada a 12 anys per terrorisme, tot i que va ser posada en llibertat 3 anys després per també causes de salut. He dit que va obrir un debat intens perquè va ser condemnada 2 vegades per mateix tipus de delicte, cosa que suposadament és il·legal. Des de llavors segueix visquent a Oslo amb el seu home i la seva filla. I fins aquí el capítol d'avui. Crec que la història d'aquest segrest és una història molt interessant, molt de girs i a més te fa pensar bastant. És una història que molta gent diu que té un final feliç, tot i que jo no li cap de veure el final feliç, perquè no puc evitar pensar que també hi ha 4 morts. Un és completament innocent i els altres són culpables, però me dona una mica de malestar. No vull fer una arenga per res a favor del terrorisme, no penseu que és això. Però sí que és interessant pensar que els terrorismes sempre són els que són pocs, els que són perdedors,
i els que cometen actes desorganitzats, caòtics i que estan bàsicament condemnats en el fracàs. Els que manegen drons a quilòmetres de distància que van explotar i maten a famílies innocents, els que pitgen un botó i dispara un missil ultrasònic contra un edifici que mata suposadament un terrorista i causa el que diuen 60 baixes col·laterals. Tota aquesta gent que és organitzada, precisa, letal, no són terroristes. Són exèrcits i formen part de l'estat. Sé que no estic dient res nou i que hi haurà gent que posarà paraules molt més precises a el que estic dient, però els terroristes sempre són els que perden les batalles, perquè per molt espectacular i cruel que soni fer un segrest d'un avió de 80 innocents, sempre quedarà com una anècdota si ho compares amb aquelles guerres perpetrades pel nostre propi país o països que diuen que són aliats nostres. I ja me call. El proper capítol promet que serà una miqueta més animat i vendrà carregat d'esperança, perquè parlarem de David contra Goliat, d'un llonguet que a través dels seus escrits se'n van riure de Déu, sa mare i el que és molt pitjor, se'n van riure d'en Joan Marc. Parlarem d'en Jordi Martí Rosselló, també anomenat el mascle ros. Només per recordar-vos, això és un home tot sol, jo soc en Guillem Miró, tot i que el pròxim capítol me podeu dir una altra cosa. Llibertat per Palestina, i avui bordeix amb una cançó que malauradament els autors no són de Balears, però crec que és impressionant. عمو يجولو عددوا